Senyores i senyors espectadors del Canal Esport 3, els saludem molt cordialment des del nou estadi municipal de Palamós. Els agraïm que ens acompanyin a la primera de les transmissions de les finals del MIC, que podrem seguir al llarg d'aquest dissabte al vespre i també demà diumenge al matí a través del Canal Esport 3. I quina final per començar! Final de la categoria a la BIF Futbol 11, categoria D d'aquesta Mediterranean International Cup, que enfronta el Futbol Club Barcelona amb el Real Madrid. És un miniclàssic gens habitual a les finals del MIC, però que ha deparat aquesta edició del 2015 amb un Barça que presenta una combinació de jugadors de l'Alaví A, que és primer del seu grup a la preferent Alaví, amb 24 victòries en 24 partits, i de l'Alaví B, que és segon, el grup segon d'aquesta preferent Alaví, en aquest cas a 9 punts del líder, que és el Reial Club Deportiu Espanyol. Però entre tots dos equips, entre l'A i el B, han marcat 285 gols aquesta temporada, que aviat és dit. En aquest cas serà Marc Serra l'entrenador que dirigeixi aquest combinat de jugadors alavins del Futbol Club Barcelona. El Real Madrid, que és segon, en aquest cas presenta un únic equip alaví, el que ocupa aquesta segona posició, la primera divisió autonòmica de la Comunitat de Madrid, a un punt del líder, que és l'Atlètic de Madrid, amb un balanç de 17 victòries, 2 empats, 1 derrota, amb José Manuel Lara com a entrenador. Tothom preparat perquè comenci aquesta final esperadíssima. Poden veure a la imatge Aureli Altimira, un dels responsables del futbol base del Futbol Club Barcelona, que ha estat aquests dies també seguint els partits del MIC al costat de Jordi Roura, i també preparat al nostre costat el que serà el comentarista d'aquestes finals en la categoria Alaví. És un plaer tenir-lo al nostre costat perquè és una persona molt vinculada amb Palamós, perquè va ser jugador del degà del futbol català, vinculat amb el MIC perquè durant molts anys n'ha estat col·laborador i ara continua sent observador de l'Inter de Milà. Toni Lima, bona tarda. Hola, bona tarda. Un plaer tenir-te amb nosaltres, sobretot per aquesta final, dèiem. És un partit fantàstic per comentar, per veure aquests nanos que ens poden oferir en el futur, no? Sí, òbviament, estar a Palamós, a l'estadi del Palamós, que em porta a nivell personal molts de records, i veure, malgrat que sigui de nanos, un Madrid-Barça, pues, Barça-Madrid, és un plaer i molt il·lusionat a veure que ens donaran a veure aquests nanos, que segur que serà bo. Amb dos sistemes diferents pel que fa als 11 inicials, aquests són el trofeu que es posen en disputa ara els alevins del Barça i del Real Madrid amb la pilota oficial del torneig, dèiem. Dos sistemes diferents. El Barça amb el característic 4-3-3 jugarà amb Pau Sánchez a la porteria, lateral dret Miquel Joanola, la parella de centrals Arnau Martínez i Álvaro Martí, i Otger Sastre serà el lateral esquerre. L'holandès Xavi Simons serà el pivot defensiu, amb Marc Pelat i Pau Servat als interiors. A les bandes, Mamadou Ba i Alejandro Valdé, i el davanter centre serà Gabriel Martínez, que és el màxim golejador del Barça en aquest torneig, amb 9 gols. Davanter de Sant Fost, que ha marcat, atenció, 45 gols en 24 partits amb aquest Alaví B del Futbol Club Barcelona. És el màxim golejador de tots els grups de la preferent Alaví, per tant, un jugador al davanter centre del Barça, tenint en compte, si més no, a tenor de les xifres que exhibeix fins ara. El Real Madrid, en canvi, jugarà amb un 4-2-3-1, amb Adrián Casillas a la porteria. Res a veure, almenys que sapiguem, amb Iker. És simplement una coincidència en el cognom. Defensa per Rodrigo Mayo com a lateral dret, Calero com a marcador dret, Jaime Fernández com a marcador esquerre i Raúl Cuesta com a lateral esquerre. Doble pivot amb Tomás Crespo, Pablo Barrios. Néstor Lucas serà el mitja punta, Hugo López i De la Víbora a les bandes i Lucas Ricoy al davanter centre. Reiterem, aquest és l'equip que presenta el Barça, Marc Serra com a entrenador, amb tots aquests suplents, amb Iker Bartolomé, Arnau Farnós, Víctor Muñoz, Eric Vega, Arnau Martínez, Johnny, Marc Anglès, Hugo, Sergi, Marcel, Nicolás i Nadir. I aquest és l'11 del Real Madrid, que té a la banqueta Samuel Alarcón com a porter suplent, Sergio Sevilla, el japonès. Atenció a aquest jugador quan entra al terreny de joc. Takuro Nakai, alias Pipi, Carlos Arauz, Alejandro com a porter suplent, Dani Borrasca, Daniel Escribano, Sergio Díez, Hugo Culebras, el jugador que va marcar el gol, que ha marcat aquest matí el gol que ha donat al Real Madrid l'accés a aquesta final, Daniel Alonso, Yassir i Calleja. L'àrbitre d'aquest partit serà
Esther Parramon Munerris, auxiliada a les bandes per Aleix Blanco i per Efraín Molina. Per tant, es crea aquest interrogant mentre veiem com es conjuren els jugadors del Real Madrid. Es crea aquest interrogant, Toni, aquests dos sistemes diferents, la batalla al mig del camp, no sé com ho preveus a l'aspecte tàctic. Sí, bueno, òbviament el Barça amb el seu clàssic sistema 4-3-3, segur que intentaran sortir amb pilota controlada des de darrere, tenir possessió, i bueno, el Madrid amb un sistema molt més, entre cometes, defensiu, més equilibrat i menys ofensiu. I bueno, aviam, segur que el Barça portarà iniciativa i haurà d'estar atent, o el Barça haurà d'estar atent a les sortides de contracop del Madrid, no? Inicialment esperem aquest escenari, després d'un partit de futbol canvia molt, no? Una puntualització, l'onze inicial del Barça, aquí veiem Luca Ricoy, el davanter centre del Real Madrid. L'Arnau, que juga de titular, és Arnau Uller, el marcador dret. Arnau Martínez, que també es defensa, ocupa la posició de marcador de lateral, al final és qui es queda a la banqueta. Hi ha molts Arnaus en aquest equip del Futbol Club Barcelona, i Arnau Uller, Arnau Farnós, que és a la banqueta, i Arnau Martínez. El que juga és Uller, que és de Vilassar de Mar, fitxat del Vilassar precisament ara fa 4 temporades. Tot a punt, excel·lent presència de públic al nou estadi municipal de Palamós per veure aquest partit. Recordin, com en tot el MIC, dues parts de 25 minuts, i si el partit acaba amb empat es va directament als penals. Esther Parramon Munerris ha donat l'inici d'aquest partit, primer fora de banda, favorable al Futbol Club Barcelona. Futbol 11 per aquests jugadors nascuts, tots els que són al terreny de joc i també els que són a la banqueta l'any 2003, habituats a jugar a Futbol 7. Per tant, aquí en aquest cas, tot i que porten jugant en aquesta categoria de Futbol 11 durant tot el torneig, Toni, també serà interessant veure quina és l'adaptació d'aquests jugadors que estan més acostumats a unes altres dimensions al camp gran. Sí, lògicament, en un camp gran pues, tenen menys contacte amb la pilota, les dimensions són unes altres, però bueno, són jugadors que tàcticament estan ben preparats i segur que no serà un problema aquest canvi d'escenari, no? A nivell de dimensió. Atenció a aquesta bona jugada que fa Mamadou Ba, que fa la centrada, no ha pogut capturar aquesta pilota a l'interior de l'àrea en una excel·lent oportunitat. Aquest jugador que es lamenta, que és Gabriel Martínez, el pichichi de la preferent a la vi, igualat amb un jugador del Girona, que és Eric Vidal. La centrada que li posava Mamadou Ba la tenia en una magnífica posició Gabriel, però no ha pogut rematar. No sé si ha intentat controlar abans o s'ha quedat amb aquest dubte de saber si controlava o rematava. Atenció a la recuperació per part de Marc Pelaz, buscant Mamadou Ba. La lluita Mamadou pot fer la centrada. Podrà acabar rebutjant la defensa del Real Madrid. El rebuig, però que queda curt. Pelaz, que pot xutar, porta el xut creuat. Xavi Simons està batent el rebuig. Intentarà sortir a la contra ara el Real Madrid. La té Simons, cullera boníssima. Gabriel, que pot posar el peu. I Adrián Casillas, que acaba atrapant. Primers dos minuts de partit. I de moment, qui té el control de l'enfrontament és l'Alaví del Barça. Xavi Simons ara intentava controlar. Ha rebut l'oposició de Luca Ricoy, del davanter centre del Real Madrid. Un altre jugador tenint en compte, Xavi Simons. Sí, en Xavi Simons, malgrat que és un nano jove, pues ja se li veu bueno, una jerarquia i a punt de bones maneres, no? Malgrat que sigui ben jove, no? Tant a nivell tècnic com tàctic, no? Es diu Xavi, tot i ser holandès, nascut a Amsterdam, perquè el seu pare tenia com a jugador preferit Xavi Hernández, o és admirador de Xavi Hernández. El seu pare es diu Regilio Simons i és un jugador que havia estat professional a la primera divisió holandesa, el NAC de Breda, la Dodai, el Willem II, diversos equips de l'Eredivisie. Quan va deixar la carrera professional es va establir a Alacant, allà va començar a jugar Xavi Simons, el Tader, i d'allà el va fitxar el Futbol Club Barcelona, veient les seves qualitats. Atenció a aquesta internada per la banda esquerra, que acaba amb la pilota a les mans del porter del Madrid, Adrián Casillas. Té nascut a Leganés i fitxat del Movilla fa dues temporades. Bon control amb l'esquerra, ara aquest que ha mostrat
aquest jugador amb el dorsal 11, que es diu David de la Víbora. Compte amb aquesta pilota, que no acabava d'atrapar la primera, Adrián Casillas. Amadou va, una vegada més, aquest xut que se li ha escolat al porter del Madrid. Inicialment ens trobem amb allò que havíem intuït inicialment, no? Del domini del Barça. I del Madrid defensant-se. I iniciativa, no? També. Sembla que el Barça està jugant amb un doble pivot a mig camp, en comptes d'un tribot. Però bueno, el que està clar que la iniciativa i el control del partit fins ara, amb aquests 4 minuts, és el Barça. Baixava a recollir una pilota Xavi Simons, potser a la punta del triangle. Ara qui volia fer aquesta acció era Pablo Barrios. Pilota per primera vegada en aquest partit a l'àrea del Barça, amb dificultats per treure-la fora de banda. Afavoreix el conjunt blaugrana, segons interpreta l'àrbitre Esther Parramon. Juga el conjunt de Marc Serra. Pilota pel lateral, que és Miquel Joanola. Bona acció del lateral de Lloret de Mar. Xavi Simons, control orientat, que no li ha sortit bé. Llàstima, perquè tenia espai per poder pensar i per poder avançar. Acabat interceptant la pilota Tomàs Crespo, un dels dos pivots defensius del... o el pivot defensiu, en aquest cas, del Real Madrid, en aquest doble mig centre que ha disposat el tècnic José Manuel Lara. Pilota a la frontal, i anava Barrios, que segurament és l'ofensiu d'aquests dos mitjos centres. Xavi Simons, tot solet, posant la directa, té Gabriel al mig. Passada, però cap a la banda, buscant la pujada d'Alejandro Valdés. Serà out a favor del Barça. La veritat que Xavi Simons veu bastant clar. Sap el que té de fer en cada moment la pilota, té uns conceptes tècnics i bueno, segur que ens oferirà molt amb aquesta final. Una altra pilota a l'àrea, cap problema per Tomàs Crespo, tot i que tenia cert espai al seu voltant, a preferir rebutjar amb contundència la pilota que arriba cap a Arnau Oller. Mamadou Ba, jugador nascut a Guinea Conakry. Mamadou Ba, 10 d'agost del 2003, però fitxat de l'Òdena. Ha estat encara benjamí l'any 2011. 19 gols en 19 partits. Mamadou Ba al campionat de Lliga de la preferent a la B. Bon detall en aquest que ha deixat el dorsal 10 blaugrana, que és Pau Servat, futbolista de Sant Pere de Ribes, una de les puntes del teòric triangle. Ara ho estàvem discutint amb Toni Lima, si era triangle o variava una mica la disposició, Marc Serra. Sí, a mesura que passi un minut podrem veure si era el triangle o aquest doble pivot, no? Però bueno, el que està clar és que la filosofia del joc i la posició del Barça, això no presenta cap dubte, no? Ha observat, fa l'obertura cap al lateral esquerre perquè la jugui Otger Sastre. Compte amb aquesta pèrdua de pilota, ha d'ajudar Arnau Lleu. Fa bé, bona ajuda defensiva del central barcelonista davant de la pressió que li feia Néstor Lucas al mitja punta del Real Madrid. Alejandro Valdé, no ha sortit aquesta pilota, se l'emporta Valdé. Quina punta de velocitat que mostra ara l'extrem barcelonista, que fa la centrada, l'intercepció, deixa la pilota dividida a la frontal. Demana en mans als jugadors del Barça, l'àrbitre no ha apreciat res i ara qui pot sortir és el Real Madrid. Caldrà replegar ràpidament. De la Víbora, molt bé ara Miquel Joanola tallant aquesta pilota. Aquest és pelat. Gabriel no ha sabut fer un bon control. Està pressionant, al final és ell l'últim en tocar la pilota després del rebuig del lateral esquerre. Raúl Cuesta serà servei de porteria. 7 minuts i mig. Bueno, es comencen a veure detalls, sobretot tècnics, de controls orientats i d'una sèrie d'aspectes que, bueno, que són agradables per l'espectador, no? Amadou Ba intentant fer un barret a Raúl Cuesta. Ha ajudat també en aquesta acció Tomàs Crespo. Ha enviat la pilota fora de banda. Tomàs Crespo, que de fet, pel que tenim d'ell com a informació, és central de posició natural, però en teoria juga en aquesta posició més avançada, donant més reforç al mig del camp, o el paper de contenció en el mig del camp del Real Madrid. Pilota a les mans d'Adrián Casillas, que fa el servei. Li ha quedat curtíssim. Intercepta Xavi Simons. No se n'ha sortit davant de Pablo Barrios. La torna a tenir, però, la David al Barça, a través de Miquel Joanola.
jugador fitxat de l'Atlètic Bisbalenc, un altre dels equips que és habitual en aquest mic. Recupera el Madrid, jugava David de la Víbora, futbolista de Móstoles, Barrios de la Víbora. No ha arribat aquesta pilota perquè s'ha avançat molt bé l'altre central del Barça, que és Álvaro Martí. Sí, els dos centrals del Barça estan mostrant molt atents, fent vigilància de tot moment i amb bastant solvència, no? L'esfèrica cap al lateral, Utge cap a Álvaro Martí, l'està demanant Arnau Oller per evitar problemes perquè el Madrid pressiona i al final esfèrica cap al porter, cap a Pau Sánchez. Porter barceloní incorporat ara fa 4 anys al futbol base blaugrana, procedent de la Gramenet. Miquel Joanola, el pressionava David de la Víbora, Mamadouba, Joanola, s'atura davant de la presència de la Víbora, Velaz, Pau Servat, obertura cap a l'esquerra, movent, circulant el Barça, intentant imposar el seu segell futbolístic. Alejandro Valdé, rapidíssim, rapidíssim, i ara li faltarà la definició, se li acaba el camp, ha pogut fer la centrada igualment, estava atent Adrián Casillas per atrapar, déu-n'hi-do la velocitat que està mostrant aquest jugador en aquesta banda esquerra. Ens trobem davant d'un clàssic extrem, extrem, eh? Vertical, ràpid, amb bona conducció. I que per les dades que tenim d'ell al campionat de Lliga, 20 gols en 24 partits, també té definició, encara que no ho hagi pogut demostrar en aquesta acció. Jugador que també va estar al planter de l'Espanyol, per cert. Alejandro Valdé. Ara Marc Pelaz no ha pogut continuar. Però Arnau, per no complicar-se, la deixa cap al seu porter, Pau Sánchez. Aquest és Álvaro, Álvaro Martí, nascut a Barcelona i fitxat en el seu dia, en edat benjamí, procedent del Gavà. Mamadouba posant el peu. Demanava una falta. Raúl Cuesta en aquesta acció, l'àrbitre no l'ha marcat, no arribarà aquesta pilota David de la Víbora. És interessant veure jugadors del Barça, malgrat que són petits i amb aquestes edats, costa de veure que juguen a 2-3 tocs. Siguem fidels a la filosofia Barça, no? De pocs tocs, circulació de pilota. Segurament també al final, Toni, la clau de l'èxit és mantenir aquesta filosofia del principi fins al final, sense fissures. Està clar. Els jugadors avui a la 20 aniran pujant categoria a la mateixa filosofia de joc i quan arribin al primer equip ho faran d'una forma natural. Contra la centrada de Joanola, la pentinat ara Calero, un dels centrals del Real Madrid, pot recuperar aquesta pilota al Barça, la treu Crespo, que pràcticament fa de tercer central del conjunt madridista en moltes de les accions. El Madrid ha patit bastant més que el Barça per arribar a aquesta final. Si mirem només les eliminatòries, al marge dels resultats de la fase de grups, el Barça ha eliminat el USA Soccer Stars 9-0, l'Albion White 8-0 i el Getafe a les semifinals per 2-0. De fet, mirant també la fase de grups, el Barça, que de la vi del Barça encara d'encaixar un gol en aquesta competició, en aquest torneig del MIC, cosa que sí que li ha passat al Real Madrid, que ha accedit a aquesta final amb marcadors molt més ajustats. Als vuitens va eliminar el Figueres 3-1, als quarts el Total Academy 2-0 i a les semifinals el Manchester United 1-0. La veritat és que, com dèiem, els dos centres del Barça es mostren molt atents, fan molt bones vigilàncies defensives i d'aquesta manera és difícil que sorprenguin, no? Malgrat que el Madrid surti en contraatac, no? I això, amb aquesta concentració, amb aquestes edats, és importantíssim i també difícil de trobar, no? En aquest cas, tant en l'Arnau com l'Àlvaro, pues, estan en tot moment molt centrats i molt eficaç al partit, no? Aquest que tenen en imatge precisament és Álvaro Martí. Comença a moure's la banqueta també. Recordin, insistim en cada partit, en cada retransmissió que fem del MIC, el canal Esport 3, canvis il·limitats i rotatoris marca el reglament. Pot haver-hi tants canvis com es vulgui, un jugador que ha sortit del terreny de joc pot tornar a entrar si vol. Hi ha una particularitat en aquesta categoria a la VIC, que és la targeta blava, que és una expulsió que permet que el jugador expulsat sigui substituït per un company. Alejandro Valdé, passada enrere per Utge, troba el suport de Xavi Simons. Aquest és Pau Servat, l'està demanant el lateral dret Miquel Joanola. El jugador salvat ara
no ha sabut combinar i això pot propiciar aquesta contra del Real Madrid amb el lateral esquerre Raúl Cuesta, que avançava per la banda i que ha estat objecte de falta per part d'un dels jugadors que acaba d'entrar al terreny de joc a les files del Barça, el dorsal 14, Víctor. Tenim l'acció de Víctor, davanter en teoria. De moment el veiem situat a la banda dreta, Víctor Muñoz. Jugador nascut el 13 de juliol del 2003 i ha jugat també el Sant Gabriel. Atenció ara amb aquesta acció de David de la Víbora. Pot entrar a l'interior de l'àrea, excel·lent. Molt bé ara Arnau Ullé. És acció difícil, perquè... Sí, però és el que dèiem abans. És molt ràpid, està molt centrat amb el joc i difícilment li veurem una errada, no?, amb aquest jugador, pel que ha mostrat fins ara. Valent, sempre quan un jugador entra en velocitat a l'interior de l'àrea, se l'ha de frenar i a risc, evident, de cometre un penal, però aquí ha estat molt bé el marcador dret del Futbol Club Barcelona. S'ha dit, però el córner, pilota a l'interior de l'àrea i el cop de cap que surt a la dreta de la porteria barcelonista ha estat Tomàs Crespo, qui ha fet la rematada en la primera arribada, diríem, del Real Madrid amb cert perill en aquest partit. Sí, perquè la iniciativa és totalment blaugrana i bueno, amb aquesta pilota parada pues, han estat a prop, però bueno, l'escenari és el que preveiem i és el Barça el dominador del partit. No? Destacar l'extrem esquerre, Alejandro, les dues arrencades que ha fet, molt desequilibrant. Ha tallat ara David de la Víbora, bons gestos tècnics, els que mostra aquest futbolista que també ha jugat en alguna ocasió com a lateral esquerre llarg, diguéssim, com a carriler. Bon definidor, també. 11 gols en 20 partits. El campionat de Lliga que disputa el Real Madrid a la Comunitat de Madrid. Fora de joc, diu l'assistent Efraín Molina. En aquesta acció que veiem repetida, i efectivament, i un jugador del Barça, diré que era Gabriel, el davanter centre, que estava lleugerament més avançat. Ha pentinat Tomàs Crespo. Pressionava ara Arnau Ullé, aconsegueix tocar aquesta pilota, Pau Servat també pressionat. Álvaro, Xavi Simons de primeres, Pau Servat. Gran Xavi Simons, utilitza tant el perfil dret com l'esquerra, el peu dret com l'esquerra amb absoluta facilitat. Interessantíssim això en un jugador, aquest domini dels dos peus de les dues cames. Aquí controla amb l'esquerra, entregant amb la dreta, ara condueix Xavi Simons, bona passada, l'havia deixat passar ara. Pau Servat creient que tenia espai per tornar a controlar. Pablo Barrios cap a la banda dreta. Xavi Simons oposant-se a l'avanç d'Hugo López. Falta de l'extrem dret del Real Madrid sobre Xavi Simons, que queda estès a terra, com veuen, queixant-se d'un cop al turmell esquerre. Aquesta és l'acció. Simons a punt de recuperar, protegia i s'ha llançat Hugo López per intentar guanyar la possessió de la pilota, però sí, crec que no l'ha tocat la pilota, sinó que ha fet la falta. Sí, està temblant. Es pot reincorporar, però Xavi Simons. I el joc que torna a posar-se en marxa aquí al nou estadi municipal de Palamós. Encara sense gols en aquest miniclàssic, recordin, final a la Vi. Futbol 11, categoria D de la Mediterranean International Cup, a la seva edició del 2015. Xavi Simons de nou, es mou Pau Servat. Pot continuar l'acció, el perseguia Tomàs Crespo, la passada cap a la banda, pujava el Valdé que fa la centrada, aquí pot arribar el primer! Doncs no, Marc Peràs havia tingut l'oportunitat d'obrir el marcador, però en el moment de la veritat ha fallat, no ha connectat bé la pilota i ha perdut una excel·lent ocasió per marcar l'1-0. Sí, una altra vegada per la banda esquerra, com dèiem abans, l'Alejandro crea moltes dificultats al seu lateral per la seva velocitat i verticalitat i és per on està arribant la majoria del perill de l'equip blaugrana. Ha recuperat Alejandro Valdé, aquest és Gabriel, l'està demanant Marc Pelat. No la podrà jugar perquè ha aparegut Raúl Cuesta per rebutjar aquesta pilota. Opció per Alejandro Valdé. Això és una pedra gairebé el que li ha enviat a Pau Servat. Difícil de poder controlar. Bé, Miquel Joanola en el tall. Marc Pelat, bona acció del jugador barceloní. Prova el xut amb la dreta. Ara té ganes Marc Pelat de refer-se de l'error. Té ganes d'esborrar aquesta oportunitat perduda per fer l'1-0 ara fa un minutet.
jugador format Marc Pelat de l'FCB Escola. 22 gols en 22 partits a la Lliga. Avui però no ha estat encertat a la primera rematada de porteria que ha pogut efectuar. Víctor Muñoz intentant avançar. Però perdent aquesta pilota, està l'última en tocar-la. Bon treball defensiu de Raúl Cuesta, jugador que el Madrid va fitxar aquest estiu passat, procedent del futbol base del Rayo Vallecano. I ja hauran vist, tot i que David de la Víbora es mou molt també com a extrem, amb recorregut també, amb capacitat ofensiva, aquest lateral esquerre del conjunt blanc. Miquel Joanola. No era bona aquesta passada, pel Madrid. Sí, el Madrid espera darrere, intentant posar dificultats al Barça per arribar a porteria i intentant buscar alguna sortida. Però el davanter centro del Madrid està molt desassistit, no? Està pràcticament sol, sense ajudes, i estan jugant molt lluny de la porteria del Barça, no? Així és difícil fer perill. Se l'emporta de la Víbora, Joanola posava el peu tall, al final l'Arnau Ullé i va Pau Servat, la lluita de Pau Servat, possiblement cometent falta sobre Néstor Lucas, l'àrbitre no ho apreciat de la mateixa manera, dona llei de l'avantatge, atenció que puja Xavi Simons, buscava l'obertura cap a l'esquerra, bona intercepció ara per part de Rodrigo Mayo, del lateral dret del Real Madrid, perquè si no Alejandro Valdés se n'anava de dret cap a la porteria. Relliscada un pèl traïdora aquesta dotzè sastre del futbolista Suriec, al final però el Barça manté la possessió. Estem veient molts detalls tècnics que ens va indicant el Toni Lima, el nostre comentarista en aquestes finals a la Vins. Toni continua sent observador de l'Inter de Milà, falta ara sobre Xavi Simons, i tenia curiositat per preguntar-li aquestes edats, què és el que ja crida l'atenció a un observador de cara a la progressió futura del jugador i a recomanar el jugador en qüestió en un club? No, sobretot detalls tècnics, no? Per exemple, el Xavi Simons, bueno, es pot veure que té facilitat per utilitzar tant el perfil dret com el dretà. Segur que això ho portarà durant tota la seva carrera futbolística i només queda veure el seu desenvolupament físic, no? Ara els factors, els detalls tècnics són els que més valoren, no? I tàctic, no? Per exemple, atenció, aquesta sortida, Pau Sánchez amb problemes, Arnau Lleis semblava que protegia bé, però sí, hi ha hagut una descoordinació ara entre central i el porter, no? Típica, qui va, qui no va, i acostuma a passar amb aquestes coses. I es queixa Luca Ricoy, ara veurem de nou l'acció, aquí tenim com Arnau protegeix, Luca Ricoy arriba a posar el peu i topa amb Pau Sánchez. Bueno, complicat, eh? Sí. Complicat. Sí, sí, perquè el porter, de fet, arriba tard. Sí, no arriba a tocar la pilota. No arriba a tocar la pilota. Per tant, si l'àrbitre hagués marcat una falta, segurament no estaria desencaminat. Fixa't la imatge de Luca Ricoy. Els plors davant del dolor són molt més habituals en aquests futbolistes. Sí. Encara amb 11-12 anys, el que és més gran, no pas en els que ja són més crescuts. Aquí hi ha hagut, per tant, aquesta acció polèmica del partit. Aquesta falta de Pau Sánchez, que no ha marcat l'àrbitre al Barça, continuarà jugant aquesta pilota, amb el que comentàvem de l'observació dels detalls del jugador. Sí, prioritàriament detalls tècnics i tàctics, no? Es pot veure també l'Arnau, el defensa del Barça, que està molt atent a la vigilància defensiva, ja amb una edat molt prematura, no? I això també són detalls que es valoren, no? Perquè el desenvolupament físic amb aquestes edats encara es desconeix amb exactitud, no? I són temes tècnics i tàctics el que més... Hi ha jugadors que sembla que malgrat que tinguin 11-12 anys, sembla que tinguin 24-25, no? Per detalls i com juguen, no? Marc Pelazara, movent aquesta pilota, l'havia rebut d'un d'aquests jugadors en els quals ens estem fixant especialment, com és Xavi Simons. Serà Víctor Muñoz, que no ha pogut continuar, demanava una falta, però és servei davant a favor del Real Madrid. Ha entrat al terreny de joc amb el dorsal 20 pel Barça, Hugo García, un mitja punta. Juga més avançat en el triangle al mig del camp, és aquest jugador que ara té la pilota, barceloní però fitxat fa 3 anys del Gavà. Bona passada ara de Simons cap a Hugo, carrega el joc cap a la banda esquerra. Es mou Gé Sastre, cau a terra, no hi ha falta, i a més diu l'àrbitre que el fora de banda
ha de ser favorable al Real Madrid. Pressiona Auger per intentar recuperar aquesta pilota. És a punt de fer-ho. I va també Xavi Simons. Atenció, però, que la pilota és pel Madrid, que pot sortir a la contra. Inferioritat encara en aquest atac del conjunt madridista. De la Víbora, però fa la passada. A l'interior de l'àrea intenta girar-se Rico i l'acció acabarà amb servei de porta. Lluitat fins al final. Luca Rico i Amarnau. Per exemple, el que dèiem de Xavi Simons, no? Malgrat que és un nano jove, pots veure que rep d'un cantó i ràpidament busca a l'altre cantó, no? On hi ha menys congestió de jugadors, no? Descarrega el joc al cantó opost, no? Això és fàcil de veure en jugador professional, però en jugadors tan petits no és tan habitual, no? I és un factor diferencial que pot veure amb aquest jugador, no? Ha sortit aquesta pilota, servei de banda, recull per al Real Madrid. Néstor Lucas passada buscant a Ricoy, compta aquesta sèrie de rebots. Ara amb Álvaro Martí, que al final se la pot emportar. Error en el control de Marc Penaz al mig del camp. Es llança per poder recuperar aquesta pilota. La lluita de Miquel Joanola amb Tomàs Crespo. Intervé Arnau, sempre atent al tall en moltes accions. I la juga és Marc Penaz, nou per al Barça. Possiblement l'última acció, una de les últimes, si no afegeix un minutet més l'àrbitre Esther Parramon en aquesta primera part per la lesió momentània de Ricoy, de Luca Ricoy. Som en els últims segons d'aquesta primera meitat en què ha començat molt fort el Barça. Toni, ha tingut més la possessió de la pilota, ha tingut oportunitats. Poquet a poquet, però el Madrid ha anat guanyant terreny. Sí, la possessió ha sigut clarament del Barça, però bueno, alguna puntual arribada per banda esquerra, però no han sabut trobar la porteria, no? Fins ara. Cap dels dos que ha tingut més ocasions, però de forma clara, com bé deia Toni Grima, ha estat el Barça, però en aquestes accions, per exemple, és quan el Real Madrid pot fer mal. Atenció amb Luca Ricoy, Arnau ja davant seu, encara Lucas, bé, Arnau posant el peu ara, cedeix el córner. Arnau és difícil de superar, està molt atent, molt ràpid, marca la línia, com ho diu habitualment. Sí, sí, tant, causant també molt bona impressió en el treball defensiu. Més segurament en accions d'estratègia, si es donen i participarà Arnau, 7 gols en 24 partits de Lliga, demostren que també resolen aquest tipus de jugades. Atenció, llançament de córner, pilota a l'interior de l'àrea, ningú la sap treure, tampoc l'ha sabut rematar. Carlos Arau, del dorsal 12 del Real Madrid, que ha tingut aquí també una bona oportunitat per inaugurar el marcador. L'àrbitre ara s'hi marca el camí dels vestidors. Mitja part al nou estadi municipal de Palamós en aquesta final. En la B, categoria D del MIC de moment, el miniclàssic Barça 0, Real Madrid 0. Tornem de seguida des del Baix Empordà. Fins ara. Atenció. A la mitja part de l'any partit entre el Futbol Club Barcelona i el Real Madrid podem anunciar ja definitivament dues finals per la mà. Ja ha començat la categoria de juvenil a l'Atlètic de Madrid en Màlaga. I en categoria cadet el Daria Espir, aquesta segona que es pot ser de la mà pendents de la gran final infantil, que tenia de finis del Real Madrid. Fas bé de moment, Toni, sents bé, et sents còmode, abans no puc parlar. A 3 quarts de 10, 9:45, i el primer gran campió d'aquesta edició de l'UNIC 2015 en categoria infantil, Futbol 7, ha estat aquesta tarda amb el Real Club Deportiu Espanyol. De nou imatges del nou estadi municipal de Palamós, encara el descans d'aquest miniclàssic, que és la final del MIC 2015, categoria D, a la B, Futbol 11, de moment, Barça 0, Real Madrid 0. Una de les moltes finals que ja s'han vist aquesta tarda aquí a Palamós, on també s'ha disputat el torneig MIC Integra. És
una de les iniciatives destacades d'aquest MIC que ja se celebra des de fa uns quants anys i aquestes són imatges de la final que s'ha disputat aquesta tarda aquí a Palamós. El MIC Integra és un torneig per a equips de futbol de persones amb discapacitat. Es juga en el format de futbol 7. Si ho recorden, l'any passat va ser el torneig que va disputar l'equip de l'Associació Espanyola de Futbol per Amputats. L'equip d'en Zacarías, per entendre'ns, que vam donar a conèixer a través de la Televisió de Catalunya, i a partir d'aquest torneig de l'any passat, l'equip de l'EFA, la Selecció Espanyola de Futbol per Amputats, ha evolucionat moltíssim, ha jugat ja els primers amistosos internacionals, a més guanyant-los contra França, contra Polònia, en diferents llocs de l'estat, estan preparant, si no vaig equivocat, un amistós també contra Anglaterra, i tot això va sortir del MIC Integra, per tant, una iniciativa també destacadíssima del MIC. I aquests són els finalistes d'aquest any, el Ziga-Zaga de Valls i el Map Negre de Ripoll i Sant Joan de les Abadesses. Diem el Map Negre perquè s'han presentat dos equips per part de Map, per part d'aquesta entitat, Map Negre i Map Blanc, i ha estat el negre el que ha arribat a la final. Una final que ha seguit un bon nombre de públic, com poden veure a les imatges, i que ha acabat amb empat. Ha estat una final igualadíssima, valgú la pena de veure, on s'han vist accions molt destacades. Ha acabat amb empat a una aquesta final, insistim, i s'ha hagut de resoldre a la tanda de penals. La tanda de penals que s'ha acabat emportant el Map de Ripoll i Sant Joan de les Abadesses. Amb un final dramàtic també. Aquestes són les instruccions que donaven els dos entrenadors a la mitja part. Els gols han arribat a la represa, han arribat tard els dos gols del partit. Hi ha hagut bones oportunitats per part de tots dos conjunts, amb moltíssima ràbia, com poden veure tots ells, quan les coses no sortien com ells volien. Evidentment, també hi ha una copa, també hi ha un trofeu en joc. Aquest era el gol que inaugurava el marcador per al conjunt del Map Negre, el conjunt ripollès. Després, pràcticament el tram final del partit, a l'últim minut, ha arribat el gol de l'empat, aquest, en aquesta acció del Ziga-Zaga del conjunt ballenc, i aquest és el gol que ha suposat que aquesta final del MIC Integra arribés als llançaments dels 11 metres. Ha estat més encertat en aquesta tanda el Map. Val a dir que la majoria de penals fallats han estat per errades dels davanters, més que per mèrits dels porters. Hi ha hagut més llançaments fora o al travesser, com aquest que veuen en la imatge, que no pas parades dels porters. Aquest ha estat el penal decisiu que ha donat la victòria el conjunt ripollès, vencedor d'aquesta edició del MIC Integra. Una extraordinària iniciativa de la Mediterranean International Cup. I tornem al miniclàssic. Surten ara mateix al terreny de joc els jugadors del Real Madrid. I ha estat el Madrid qui ha tingut l'última oportunitat de la primera meitat amb aquella rematada de Carlos Arauz en una pilota dividida en un córner que no ha sabut rematar bé. És el que hem comentat amb Toni Lima, amb el nostre comentarista avui, al llarg de la mitja part. Són dos propostes diferents, però cadascuna segurament amb els seus arguments per poder fer mal al rival, no? Sí, el Madrid espera darrere, el Barça porta la iniciativa i el Madrid aprofita sortides del contracop i sobretot jugades de pilota parada, no?, per apropar-se en perill a la porteria, aprofitant també el tema físic, no?, que crec que és superior al Madrid que al Barça, no?, i intenten amb aquestes jugades a pilota parada pues, arribar, i aquesta última, com tu deies, però, bueno, han estat a prop de crear perill realment. Mira com dirigeix també Xavi Simons, el capità, sí, això, del Futbol Club Barcelona, no, els seus companys. Però això són detalls que el que preguntaves anteriorment, són detalls de lideratge que ja pots veure amb els nois, no? I que si amb aquesta edat ja tenen aquesta capacitat de lideratge, jo sempre dic el mateix, que el lideratge ni es compra, ni s'ensenya, ni això ve de naixement, no? I en Xavi Simons, el capità, el líder, i juga molt bé a futbol. Un germà gran, Xavi Simons, que també juga a Catalunya,
però evidentment aquests gestos, aquesta capacitat de lideratge que comentàvem, aquests detalls són els que fan que molts ulls estiguin posats en ell. L'àrbitre Ester per Ramon Monerris, mirant que tot estigui en ordre, a punt de marcar l'inici d'aquests segons 25 minuts d'aquesta final a la Bifutbol 11 del MIC. Comença la segona part a Palamós, 0-0, tot per decidir en aquesta final, que si acabés d'aquesta manera, recordem, va directament als llançaments de penal. Ara amb intervenció defensiva per part de Jaime Fernández, el defensor del Real Madrid, el marcador esquerre del Real Madrid, que ha enviat aquesta pilota més enllà de la línia de banda. A favor del conjunt que entrena Marc Serra, amb aquesta barreja que presenta de jugadors de l'Alaví A i del B, per exemple, Álvaro Martí, el marcador esquerre. Hem vist a la primera meitat amb el dorsal 4, és habitualment jugador del B, també Gabriel Martínez, el davanter centre, igual que Otger Sastre, el dorsal 5. Hi ha hagut alguns canvis, ara estem veient que ocupa el lateral esquerre el dorsal 15, Eric Pega, jugador nascut a Masquefa i fitxat de l'Igualada ara fa dos anys, i qui està movent la pilota ara mateix a l'eix de la defensa és Arnau Martínez, amb el dorsal 16, futbolista format a l'FCB Escola i fill de Premià de Dalt. Ara problemes per Pau Servat per mantenir el control d'aquesta pilota. Eric l'ajudava, al final el rebuig d'Arnau Martínez cap al mig del camp. Lluitava per emportar-se aquesta pilota Arnau Farnós, un altre dels que ha entrat en aquest segon temps i un altre dels jugadors amb xifres destacades. És el segon màxim golejador del grup primer de la preferent a la via, Arnau Farnós. Jugador reusenc que ha marcat 28 gols en 24 partits. Per tant, un altre dels elements barcelonistes a tenir en compte. Hi ha hagut una falta, ha posat en joc la pilota Pablo Barrios per al Real Madrid. Atenció, Mamadou va a punt de tallar aquesta pilota. Ha estat molt atent Jaime Fernández posant el peu i evitant qualsevol acció de perill. Jaime l'envia cap a camp contrari, l'ha tocat amb el cap cap enrere Xavi Simons. Ara Arnau i Arnau a l'eix de la defensa, Arnau Uller i Arnau Martínez. Arnau Uller, marcador dret, continua de la primera meitat el jugador que ara té la pilota, Arnau Martínez, marcador esquerre. Xavi Simons pressionat per Néstor Lucas, se n'ha sortit molt bé. Avança ara el dorsal 23 blaugrana, que és Sergi. Ha acabat perdent aquesta pilota Sergi Berjano, però la torna a tenir Pau Servat per al conjunt blaugrana, incorporant-se ara Johnny Agalledo, el lateral dret sabadellet. Aquest també és habitual del B, pot jugar amb Amadou. Atenció, la centrada directa de les mans del porter del Real Madrid. Apareixia Arnau Farnós pel centre, però Adrián Casillas ha estat a l'aguait per atrapar aquesta pilota. Sí, ha estat llest el jugador del Barça, com un bon davanter centre, ha anat a buscar el primer pal esperant recollir la centrada del seu company. Atenció a aquesta sessió, Arnau Farnós a punt de guanyar la pilota al final. La té el Madrid a través de Calero, ha deixat cap a Pablo Barrios. Un altre detall tàctic interessant ha mostrat en aquesta jugada per l'Arnau, no? El fet d'anar al primer pal, jugada clàssica de l'antecentre, no? Xavi Simons buscant la velocitat de Mamadou Saïdouba. Ara perd la pilota i perd també una bona oportunitat. Pilota que ha anat al cos de Víctor Muñoz. I ara Carlos Arauz, del mitja punta a banda dreta del Real Madrid, també participant en tasques defensives, que entraria cap a Pablo Barrios. Pilota ben tallada ara per part d'Eric Vega. Arnau Martínez, Xavi Simons. Un altre detall. Abans de rebre ha fet un detall Xavi Simons, esperant o veient si venia algun jugador contrari, no? Una acció automàtica, però que et dona molta informació si estàs sol o si estàs en perill, no? de pèrdua de pilota. Mirar abans de rebre i mirar després de rebre. I aquests dos cops d'ull ben fets en pocs segons són clau per un jugador per determinar el seu futur com a gran futbolista, i de moment ho està fent prou bé en aquest aspecte Xavi Simons. Arnau Martínez, Xavi Simons rebent d'esquena, pressionat per Néstor Lucas, no es complica. Control orientat.
Arnau Uller, desplaçament llarg ara buscant Mamadou Saïdouba. Van en curt ara. Va, aquest és Sergi Berjano. Ha deixat cap a Xavi Simons, té l'opció d'obrir. A l'esquerra on hi ha Eric Vega, que és un lateral que també té recorregut per aquesta banda esquerra. Van tocant al mig del camp els jugadors del Barça. I ara Barrios feia un gest de disconformitat. Cau Arnau Farnós, no hi ha falta. Barrios inicia la sortida del Real Madrid. Néstor Lucas, també bon detall tècnic el que ha mostrat ara. El 10 del Real Madrid, David de la Víbora, persegueix aquesta pilota a la tapa, però molt bé ara. Joni Agalledo. I puja el Barça per aquest costat dret. Esperonat pels seus seguidors. No hi ha fora de joc de Mamadouba, que fa la centrada a punt de rematar. Arnau Farnós, de fet, ha rematat, però no ho ha fet bé, Toni. No, però és murri. Es pot veure que busca els espais per a executar sense oposició, perquè ara, per exemple, ha buscat l'espai entre mig dels dos centrals, no? A sap moure en posicions ofensives, malgrat la seva joventut. Bon detall tècnic ara també de Sergi. Xavi Simons combinant amb Arnau Farnós. Atenció, que tramen alguna cosa interessant aquests dos jugadors. Ara Víctor Muñoz no ha pogut rebre, baixa Néstor Lucas. També Barrios, atenció, que té espai per avançar. Camp per córrer per Pablo Barrios, control massa llarg. Atent també al tall, una vegada més Arnau Uller. Com no, l'Arnau estava atent i solvent, no? Aquí tenim com, efectivament, al final ha rematat Arnau Farnós. Rematada centrada, ha passat per sobre de Calero, un dels centrals del Real Madrid. I l'Arnau et dona molta informació i de molts detalls, no? Per exemple, ha tocat de cara, en Xavi s'ha convocat. Sí, ha perdut una pilota en zona sensible. Atenció, Néstor Lucas, un contra quatre, pot entrar a l'interior de l'àrea i ara l'altre Arnau és el que ha estat valent. Bona acció d'Arnau Martínez. Mal menor davant del capità del Real Madrid, envia la pilota a córner. Quan Xavi sap que s'ha equivocat i està demanant disculpa del seu company. No? Tercer córner que picarà el Real Madrid en aquest partit. Sí, el Madrid amb aquesta jugada és un més perillós, no? Perquè amb triangulació i a circulació li costa arribar i amb aquestes jugades li és més fàcil. El servei cap al pal curt, atenció, el rebuig i el gol! Acaba de marcar Carlos Arauz per al Real Madrid. A la segona jugada, després del rebuig al primer pal, ja ha vist Carlos Arauz com li queia aquesta pilota, l'ha anat observant, ha tingut clar que havia de fer enganxar-la de volea i ho ha fet encertadament. A més, és un jugador que ja té un xut potent, ho ha mostrat en aquesta acció, aquí ho tenim, el rebuig al xut amb l'esquerra, i el gol al 7 de la segona, el gol que avança el Real Madrid en aquesta final del MIC. Bueno, si abans ho diem, abans, òbviament, el Madrid aprofita aquestes ocasions per, sempre que hi ha un córner, sempre que hi ha una pilota parada, el perill està pròxim, no? Perquè hi ha refugis, i l'ha engaltada bé, i poc ha pogut fer el porter degut a la potència, no? Del xut. És un jugador que, curiosament, a la Lliga, la primera divisió a la vida a Madrid, ha tingut poca participació, només havia marcat un gol en 8 partits en què ha pres part, però ara ha marcat un gol importantíssim per al seu equip, que posa el Barça per darrere, 17 minuts per davant, David, perquè els tècnics del Madrid continuen demanant calma i tranquil·litat, segurament els seus jugadors, i perquè sí, el Barça intenti capgirar la situació. Sí, ara més que mai, el Madrid a favor, amb el marcador es tancaran. Ara Néstor Lucas, se senten amb confiança els jugadors del Madrid. Excel·lent l'acció individual de Néstor Lucas. Encara continua, s'ho vol fer tot sol i al final l'acaba perdent. S'ha emocionat excessivament ara Néstor Lucas. Pau Servat, la pilota acaba fora de banda. No sé si amb aquests nanos és difícil també. Per més gestos que facis de calma, hi ha moments que, sí, clar, que és més fàcil que perdin el control. L'eufòria i la falta lògica de maduresa pues, provoca que facin accions que no corresponen. No? Però bueno, ho hem vist abans en el partit d'anterioritat i bueno, d'aquí que els entrenadors amb aquestes edats siguin més educadors
han de prioritzar l'educació futbolística dels jugadors. Xavi Simons salta, ha estat tombat Xavi Simons i això suposarà la primera targeta groga del partit. La veu Calero després de la falta, un Simons que mira que li ha quedat llarg el control, però continuava perquè havia trepitjat molt bé la pilota. I en aquesta acció que veiem repetida, Daniel Hernando Calero ha tombat Simons i s'ha guanyat aquesta targeta. Diem això dels formadors perquè a part d'aquest partit n'hem vist també molts altres. Hem sí. Quan el Toni parla dels partits que hem vist amb anterioritat és que ja en portem uns quants. En sí, moment. Perquè amb aquesta edat la figura de l'entrenador, educador, és vital, no? Perquè els jugadors estan en una fase d'aprenentatge constant, no? Simons atès després de la trompada que ha estat... Hi ha un error molt comú dels equips de futbol base que no són professionals, entre cometes, que normalment intenten posar els millors entrenadors a les categories més altes, i hauria de ser el contrari, no? Els millors educadors i els millors entrenadors han d'estar a les categories més baixes, no? Perquè és com l'arbre que comença a néixer tort, no? Després posar-lo recte és complicat, no? Si un jugador comença a cometre errors de jove, després treure aquests vicis, per això que els millors entrenadors han d'estar en categories més baixes. La falta la pica Mamadou, va! Ha volgut fer servir la seva potència a la pilota, però marxa a la dreta a la porteria d'Adrián Casillas. Una observació aquesta feta per algú que ha estat professional del futbol un grapat d'anys, en sap un niu com és en Toni. Tenim el xut de Mamadou Saitouba, futbolista nascut a Guinea Conakry. Al servei d'Adrián Casillas, talla de nou Xavi Simons, ullera per intentar combinar amb Gabriel Martínez. El golejador blaugrana que ha tornat a entrar al terreny de joc, ara Arnau Martínez envia la pilota més enllà de la línia de banda. Les dimensions del terreny de joc, Julio Alberto, per cert, a la llotja del nou estadi municipal de Palamós. Ha estat seguint el mic durant tot el dia i ara el veiem també seguint aquest enfrontament. Dèiem, amb les dimensions del terreny de joc, segurament se li faran curts aquests minuts al Barça en la seva recerca, com a mínim, del gol de l'empat. Sí, perquè la típica situació que quan vas en darrere al marcador el rellotge vola i quan vas a favor no passen els minuts, no? I més en aquest camp tan gran, acostumats més aviat a un camp més petit, de futbol 7. Les arribades són més fàcils, per entendre'ns, o requereixen menys distància. Doncs encara es pot accentuar més aquesta sensació. Arnau Martínez cap a Arnau Ullent. El Barça domina la possessió, però qui guanya és el Madrid. I aquí obriríem un debat amb el qual podríem estar no hores, dies parlant. Intenta posar el peu ara Hugo Culebras, el davanter madridista, per recuperar aquesta pilota. Punta defensiva, pilota cap al mig del camp, ni per tu ni per mi. Al final, atenció que se la pot quedar al Madrid. Control massa llarg, el rebuig d'Arnau Martínez, però torna al cos de Néstor Lucas, que prova el xut. L'havia desviat Arnau Martínez sense voler, però l'ha pogut atrapar el porter del Barça, que és Iker en aquesta segona meitat. Iker Bartolomé. Altre jugador format a l'FC Escola. Ara mourà la banqueta una altra vegada del Barça. Volia obrir Gabriel cap a Mamadou. No ho ha aconseguit. Xavi Simons, que recull aquesta pilota al cercle central. Mira el jugador holandès amb Marc Pelat. De nou, Xavi Simons. Mala entrega ara per part de Simons. Recuperació del Madrid. Pilota dividida. Corre moltíssim per arribar-hi Arauz, l'autor del gol del conjunt blanc. S'ha d'imprecís ara. Rebuig per part de Calero. L'ha tocat Hugo Culebras. Ara amb molta més confiança al Real Madrid. L'ha perdut però David de la Víbora. Arnau Ullé cap a Mamadou. Es mou Gabriel, la demana. Mamadou intenta driblar el lateral esquerre. Raúl Cuesta. Excel·lent l'acció defensiva ara de Raúl Cuesta. La recull Simons al mig del camp. La perd però. 2-7. Ara mateix es van incorporar més efectius, però del Madrid, encara que
aconseguit tallar Arnau Martínez. Hi ha molts nervis, eh? S'està veient en un joc molt més, sí, molt més desagraït, per entendre'ns. El Barça s'està intentant recuperar del cop que ha sigut el gol. I en mesura que passin el minut, si no canvia molt el panorama, anirà fiançant. Compte aquesta acció, excel·lent, Eric Vegas queda sense espai, vol fer la centrada, serà servei de porteria. Ha estat Eric Vega l'últim en tocar aquesta pilota. No, deien que a mesura que passin els minuts el Madrid anirà afiançant i el Barça, pues, bueno, ara han canviat en Xavi Simons. Simons s'havia equivocat amb algunes eleccions de jugada fruit de l'error que ha tingut i que ha provocat el córner del primer gol. Ara està parlant a l'entrenador amb ell, si et fixes. Sí, és que cal que sigui així. És a dir, està clar que Xavi Simons és el jugador pel qual passa bona part del joc del Barça, la construcció, sí, però si ho fa malament i s'ha de substituir, sí, no, s'ha de substituir. I és lògic que ho faci malament, perquè és un noi que està començant, no?, com aquell que diu, i és lògic que tingui error, no? Malgrat mostri maduresa en moltes accions, i jo crec que serà un excel·lent jugador, no? Però evidentment s'equivoca, lògicament. Pujant ara Joni Agallero, lateral dret del Barça. Mamadou va, posa la directa. Encara Mamadou, pilota a l'interior de l'àrea. Hi ha una caiguda, no hi ha penal. Tot i les protestes dels jugadors del Barça, tot i les protestes de Gabriel, de seguida s'ha vist que l'àrbitre Esther Parramon no tenia intenció de marcar res en una jugada on tampoc semblava que hi hagués res de punible. Això sí que és falta. Falta sobre Arnau Oller. I targeta ara per un jugador del Real Madrid que ha llogat la pilota voluntàriament de la zona on s'havia de picar la falta. L'Arnau s'està fent un fart de tallar, de jugar, i està sent un dels destacats. Senyala que ha entrat una altra vegada el número 11, Alejandro, que havia estat la primera part molt incisiu. Per la banda esquerra, esperem que faci alguna acció que ha fet la primera part, que ben segur que portarà molt de perill a la defensa madridista, no? Aquesta és la falta. Comença per Culebras, i com Pablo Barrios és qui ha vist la targeta groga allunyant aquesta pilota voluntàriament. Servei de la falta, pilota a l'olla, joc directe. Intentarà saltar Marc Pelat, no ha aconseguit tocar aquesta pilota. La lluita és intensa, l'acaba traient el Real Madrid. Va a buscar-la Arnau Martínez, la torna a enviar a l'àrea. Alejandro Valdés superat pel seu marcador. La pot recollir Pau Servat, ja s'ofereix Joni Agallero, atenció però que ha tallat molt atent aquesta pilota Daniel Escribano, dorsal 16, un altre dels que acaba d'entrar al terreny de joc. La pilota rebota les cames de Joni, la podrà tallar, problemes, la torna a tenir el Barça. Pau Servat, bon gest, bon moviment amb el cos de Pau Servat ara. Marc Pelat. Ara és Eric Vega. Alejandro Valdé. Encarant el seu rival, la pilota no ha sortit a la seva totalitat. Hi ha una sèrie de rebots. I al final l'out és a favor del Real Madrid, segons marca l'assistent Efraín Molina. I aquesta és l'acció de la polèmica. Juga amb el braç Jaime Fernández, el marcador esquerre del Real Madrid. I simplement notant el contacte, Gabriel es deixa caure a l'interior de l'àrea. La té Hugo, el Futbol Club Barcelona. Ens apunta Hugo García, un altre dels jugadors de l'Alavive. Joni l'està esperant. Mamadou va. Encara Mamadou, encara Mamadou, encara Mamadou, encara Mamadou! A la xarxa, però per fora. I Marc Pelat diu, i si ho haguessis fet d'una altra manera? Sí, és el que dèiem, no? Aquestes dades, l'elecció de jugada. I en aquest cas, si hagués optat per passar, doncs el Barça hagués fet un gol fàcil, no?, perquè estava ben sol. Ho fa tot bé, crea el desequilibri i genera una fantàstica oportunitat, però al final no ha triat la millor opció en aquesta acció. Torna a recuperar aquesta pilota al Barça. Arnau Oller cap a Joni. De nou Mamadou va. Vol fer el control de superar Raúl Cuesta. Encara Mamadou jugant amb el braç Mamadou. Ara de forma descarada. Falta
del 7 del Barça sobre el lateral esquerre del Real Madrid. Ha estat evident el gest de Mamadou. Mamadou Saïdou, aquí ho tenim de nou, braç esquerre. I el Real Madrid que recupera aquesta pilota. Està mirant des de la banqueta el cos tècnic d'aquest de la vida, el Futbol Club Barcelona, encapçalat per Marc Serra, puntada cap amunt. Últims 5 minuts d'aquesta final a la vida al MIC. L'està guanyant el Madrid, el miniclàssic de moment de color blanc. De nou Mamadou, fa la centrada. Ara però no hi ha ningú per rematar les condicions. Ara que ha volgut centrar. Sí. No hi ara, arriba ningú. Ara ho ha fet bé, el que passa que estava fora de la posició al davant de centre i ha sigut impossible arribar. Però està creant els últims minuts molt de perill per aquest sector dret. I ha d'aprofitar. Ha tallat. Ara Alejandro Valde. Atenció, Gabriel Martínez, que se'n pot sortir. Queda un pèl tancat ara al davanter centre del Barça, però guanya un córner. Interessant opció ara per al Futbol Club Barcelona. Aquest servei de cantonada provocat per aquest futbolista fitxat del Martorelles. Ara fa 4 anys per al Futbol Base Blaugrana. Atenció amb el servei, molt tancat. Tornarà a ser córner. Interpreta l'àrbitre Esther Parlamont. Segona opció consecutiva per un Barça que té 5 jugadors a l'interior de l'àrea i que no empata per poc ara amb aquest cop de cap. Rematada a la dreta de la porteria d'Adrián Casillas. Participava Gabriel també en aquesta acció, és el jugador que veiem en imatge. I és ell mateix. I ha rematat, com veiem a la repetició, i que es lamenta per haver tingut aquesta bona oportunitat. Arauz, l'autor del gol del Madrid, la perd davant d'Eric Vega. Protegeix Marc Pena, se l'emporta. Falta, falta d'Arauz. Qui podria haver assenyalat tard. La treta, i tant. La treta ràpidament Alejandro Valdé. Ha observat cap a Hugo García. Mamadou va. Pujant Johnny. La volia tornar Mamadou. No ho ha aconseguit. De moment ha aguantat la defensa del Real Madrid. Pilota cap al porter. Directament cap a la banda. El Barça està entrant en aquella fase d'ansietat, de voler arribar molt ràpid, que sovint provoca incorreccions i males execucions. Marc Pelat, Mamadou, bon gest tècnic, pilota dins l'àrea, atenció al rebot, va observar, fa la centrada Gabriel i ha passat per un. No serà per oportunitats, Toni, per oportunitats. És aquesta ansietat que fa que vagi més ràpid i més accelerat. I el partidàs que s'està marcant d'altra banda, Arnau Ullé, és considerable, també. Impressionant. Cau Pau Servat. Diu l'àrbitre que no hi ha falta. Eric Vega. Pau Servat que s'aixecarà. Amb dificultats, però s'aixecarà. Hugo cap a Johnny. Bon retall del lateral dret al Barça. Encara Johnny. La passada cap a la frontal. L'està demanant Alejandro Valdé. No ho ha vist clar Marc Pelat. Aquest és Eric Vega. Replegadíssim al Real Madrid ara. Pau Servat. Ja ha recuperat. Vol arribar a la línia de fons. Vol posar la centrada. No ho aconsegueix. La trepitja. Està ben tapat. I Arauz que l'acabarà traient. Eric Vega el persegueix. Atenció a la contra del Real Madrid. La passada de Pablo Barrios. Se la pot emportar. El davanter centre, Lucas Ricoy. Entra dins l'àrea, supera Arnau. Encara Lucas. I l'acaba traient Iker. Ha caigut Lucas, que reclama penal. Una bona jugada de potència física del davanter del Barça. Que amb el cos a cos s'han dut. S'han dut a l'Arnau. Arnau ha anat al límit en aquesta acció. Ha anat al límit. Sí, però l'Arnau és un altre nom per apuntar. Perquè de bon segur, després del vis avui, és un noi amb molt de futur per davant. Últim minut. Gabriel a punt d'endur-se la pilota. Se la pot emportar Mamadou. Hi ha una sèrie de rebots, la treu Tomàs Crespo, que després un jugador que Raúl Cuesta al fora davant, desfavorable al Madrid, diu l'àrbitre. I aquí tenen el lateral madridista que es queixa d'un cop a la tíbia dreta.
El joc queda aturat. Empipadíssim Mamadou. Aquí tenim la repetició, la lluita. Com Mamadou se l'ha emportat. Aquí encara Cuesta està en condicions. I és en aquesta lluita en què nota el cop el defensa del Real Madrid. 8 segons més el que vulgui afegir Esther Parramon. Servei de banda per al conjunt blanc. Allò que temps enrere, aquell terme que s'havia posat de moda a la premsa de Madrid, Toni, la premsa esportiva de Madrid, d'allò de la pegada, sí. Avui és el que jo crec que al final ha acabat decidint o està decidint de moment aquesta final. Sí, sí, moltes vegades de poc serveix grans posacions. Si no ets... Atenció ara la central, Alejandro Valdé, perdona, Gabriel, que no la puc capturar. No, grans posacions, si no ets efectiu, no serveixen de gran cosa, no? En canvi, Madrid, amb una arribada puntual, pues, ha fet el gol i li servirà, però si no canvien molt les coses, no s'han de final. En aquestes circumstàncies, què pot dir o què ha de dir el tècnic, l'entrenador del Barça en aquests anys? No, seguir la mateixa filosofia, buscar ser més pràctics i precisos, no?, a l'hora de rematar i a zones de finalització, no?, perquè la idea de futbol és correcta, ha faltat, pues, els últims metres tenir... Atenció, pilota a l'interior de l'àrea, pot arribar l'empat, doncs no, trenca sota els pals, Alejandro no hi arriba, per centímetres, encara li pega, no, la pot capturar i això s'acaba. Una llàstima. El clàssic dels grans, salvant-lo el Barça, el clàssic dels petits, se l'ha dut el Real Madrid. Sí, perquè aquesta jugada ha merescut el gol davant de l'empat del Barça. Decisiva l'aparició del lateral dret, Rodrigo Mayo, que és qui l'ha tret de sota el travesser. El gol de Carlos Arauz val per la victòria del Real Madrid. El Madrid campió del MIC en la categoria la BIF, futbol 11, categoria D. I ara són les imatges les que parlen. Sí, la cara i la creu, no? Ha estat una llàstima, perquè amb aquesta última jugada el Barça s'ha merescut empatar, que ens hagués portat els penals, i hagués sigut un altre escenari, no? Però bueno, ha estat interessant, dos models diferents, bons detalls tècnics i tàctics i alguns noms per apuntar. El Madrid, per tant, s'emporta aquesta competició, aquest pic en categoria la B, 1-0 davant del Barça a la final. Ha valgut el gol de Carlos Arauz. Ara, però, hi haurà més al canal Esport 3. Podran veure la final a la B, però en aquest cas de futbol 7, entre l'Espanyol i el València. Aquest és el gol de Carlos Arauz que ha donat el triomf al conjunt madridista i que farà que aixequi el trofeu. Queda a prop, és Vic, també, recordin, amb les finals demà a partir de 9:15 en directe des de Palamós al canal Esport 3. Continua el Vic. Fem un descans i després tornem també amb els comentaris d'Antoni Lima. Toni, fins ara. Fins ara. Vale, vale, d'acord. Sí, ja està. Ho ha hagut de fer. Per això t'he acomiadat així, perquè després ara tornarem a venir. No, ho detenem de l'Espanya. Vale, vale. Bueno, pues, moltíssimes gràcies. Thank you.
pista, la gente de la final, la gente de la final, primera de todos, a la equipo, al millón, Kim Chigurí, la gente de la final, que es el campo. Al millón, Kim Chigurí, al millón de tres, al millón, aquí.
Thank you.